A la classe de Bàsic 3 volíem saber més coses dels nostres companys, per això els hem fet aquestes preguntes. Hola, em dic Anna. Hola, em dic Urbà. I farem aquestes preguntes. Hola, com et dius? Hola, em dic Esther. Quin ofici tens? A l'ofici de dependenta de botiga. Quines aficions tens? M'agrada passejar per la muntanya. Tens fills? Sí, tinc 2 fills. El meu fill gran es diu Cristian i té 18 anys i el meu fill petit es diu Rubén i té 13 anys. Quin és el color que més t'agrada? M'agrada molt vermell. Hola, com et dius? Em dic Piedà. Quin ofici tens? Soc auxiliar administratiu. Quines aficions tens? Sortir a la muntanya en moto amb el meu xicot. Tens fills? Sí, tinc 2 fills. Es diu el Xavier i té 22 anys i Jordi que té 4 anys. Quin és el color que més t'agrada? M'agrada molt el color blau. Molt bé, i fins aquí s'acaben les preguntes als nostres alumnes.